Hola, somos el colectivo Big Bouncers. Ella es Ana Rubirola, Mireia de Querol y yo soy Cecilia Colacray. Venimos de la ciudad de Barcelona i estamos aquí en el Convent de les Arts de Alcover. Hem estat aquí fent una petita residència prèvia a l'espectacle que ens ha servit per preparar tota l'actuació i hem fet també una investigació al voltant de la història del convent i dels voltants per saber tot el seu recorregut històric i recollir-lo a la nostra peça. I el que veureu diumenge és una peça que combina moviment i paraula. La paraula són textos que parlen, com ha dit la Mireia, de tot el que ha passat al convent, però també tots els futurs que pot tenir, a partir de la nostra imaginació i d'anècdotes que hem anat recollint, què podria passar o què podria haver passat en aquest edifici, i tot això combinat amb el moviment, amb la dansa. Les invitamos a venir mañana domingo 19 de noviembre a las 7 de la tarde aquí al Convent de les Arts.